Puc explicar la migració des de la meva pròpia experiència, perquè la meva família va fer una migració interior. És a dir, conec des de la meva infància el que significa deixar la terra on t'has criat per anar a l'aventura d'un altre espai, encara que sigui per muntar un negoci, que és el que va fer la meva família. Afortunadament, a part d'aquesta experiència, d'aquest desarrelar-te, que el coneix i encara em dura, perquè sembla mentida que des del Penedès al Baix Llobregat pugui sentir desarrelament, doncs sí, jo he sentit tota la vida aquest desarrelament, marxava d'una comarca molt equilibrada i anava a una comarca on als anys 40, que jo vaig arribar, doncs hi havia ja un gran desequilibri i a més queia en un espai, era una fonda, que és el que van muntar els meus pares al Prat, on arribaven els immigrants. És a dir, jo recordo perfectament l'arribada dels emigrants a casa amb les maletes de cartó, amb mocadors de ferrcells portant el que tenia, l'arribada amb cares de venir de la fam i fins i tot de la persecució política. Això ho vaig descobrir més endavant, donar-me en compte que aquella gent venia a Catalunya, una Catalunya que estava subjecta a la mateixa dictadura que patien les seves comunitats d'origen, que van ser Extremadura, Andalusia, València també, i Aragó, també recordo aragonesos, i venien, sobretot dels del sud, venien a Catalunya a buscar feina, a resoldre la seva vida, el seu horitzó de vida, però també venien a buscar una llibertat que nosaltres els catalans no coneixíem. La llibertat de treballar amb qui vulguis, una cosa molt important. Venien de ser triats per treballar si assumien els dictats del cacic o del senyorito de torn. A venir aquí a treballar amb aquell que els valorava per la seva capacitat de treballar. Aquella ànsia de llibertat en plena dictadura, que jo la vaig entendre més tard, sempre m'ha impressionat. Bé, jo he sigut durant la meva vida un militant social i catalanista. Catalanista perquè aviat vaig adonar-me en compte que era presoner d'una altra cultura, que me la imposaven a la força, amb calçador. Jo em deia de 3 formes diferents: Pere perquè m'ho deia la família, Pedro perquè m'ho imposava l'Estat i Pere perquè m'ho deien els immigrants que arribaven a aquella fonda tan popular del Prat on la meva família feia aquella activitat. O sigui que vaig trobar marcat molt aviat, no? I a més vaig descobrir molt aviat el problema de l'habitatge. Com periodista, ja vaig ser molt jove, vaig ser director del periòdic Prat, no havia fet ni el servei militar, i vaig descobrir la gent que vivia a les barraques, la gent que, i a més vaig posar una campanya, gent que vivia sota els ponts de l'autovia de Castelldefels, i vaig publicar un reportatge sobre aquella gent i allò vaig originar el naixement de la Cooperativa Obrera de Viviendas del Prat, que va fer uns 1.500 habitatges i de la qual vaig ser director del Departament Social, ara complert 50 anys. O sigui que la meva vida va anar marcada moltíssim pel fet migratori, per la carestia d'habitatge, i mai hagués pensat que al cap d'uns anys em toqués assumir en funció de director general de la Generalitat el traspàs dels quasi 70.000 habitatges de l'obra sindical de l'Estat on hi havia tota aquesta gent. O sigui que vaig poder conèixer fondament el món del Paco Candel. Però no ja del Candel, que sempre el vaig admirar, i més fa molts anys, més de 50 anys que ens coneixíem, sinó de la pròpia vivència que sempre ha fet aquest recorregut. O sigui, al final he acabat de president de la Fundació Candel precisament perquè la migració i aquesta experiència i les reflexions del Candel sobre això m'hi han portat. Bé, en principi ja hi ha una cosa que m'omple de satisfacció, haver vist l'article de la Muriel Casals, la presidenta de l'Òmnium, recordant el Catalunya un sol poble del Paco Candel. Vull dir que avui, en un moment tan cabdal com aquest, i amb la importància que té l'Òmnium Cultural en aquest procés que estem visquent, veure que la presidenta recorda el Paco Candel des d'aquesta perspectiva Catalunya un sol poble, això demostra que aquell missatge té una força tremenda. Això ens ha fet aquest poble, el poble català, no necessitava el Candel per fer-ho, sinó per analitzar-ho. Perquè el Candel va descobrir
que vivíem en una comunitat, que tenia l'interculturalitat, inclús interclassista, com a norma de vida. Aquí aquell que ha respectat la cultura del país i ha demostrat la seva valua amb el treball, ha estat acollit com ciutadà de primera des del primer moment. Si a més acabava parlant l'idioma, es diluïa amb el context de la població i ara un català de ple dret. Això està en l'essència del nostre país, però ja ens ve de lluny. Ara mateix estic treballant en un llibre sobre els Ateneus de Catalunya, que han estat una peça fonamental en aquest procés, un segle i mig d'ateneisme. Doncs dels casinos de la burgesia o dels senyoritos del sud de Castella als nostres ateneus interclassistes hi ha tot un projecte de vida. Hi ha tota una forma d'entendre la societat. Els nostres ateneus barrejaven el poble amb la burgesia, els ateneus o els casinos que creaven els espanyols eren una barrera impossible, que feia impossible l'escala social que ha integrat a tanta i tanta gent a la societat catalana.